Bona tarda. Comencem amb 5 minuts de retard. Exposar el segon ponent per estar de camí, però mentrestant anem fent les presentacions. Bona tarda, com he dit, benvinguts a la 5a edició dels Diàlegs Ambientals. Enguany els hem coorganitzat l'Associació Catalana de Ciències Ambientals amb el Col·legi d'Ambientòlegs de Catalunya. En el marc de la comptant que és la Setmana de Mobilitat Sostenible, enguany hem pensat que seria una bona idea emmarcar la temàtica d'aquests diàlegs en mobilitat i salut. I en aquesta primera sessió l'hem titulat Els pros i contres del vehicle elèctric. El primer ponent que tenim aquesta tarda serà a la meva esquerra, el Ramon Pruneda, enginyer industrial, project manager de sectors del Departament d'Economia, Empresa i Ocupació de l'Ajuntament de Barcelona, correcte? Ja, però és així. I doncs res més, esperem que us agradi. Seran dues xerrades, com bé teniu en el tríptic. I res, i al final de les dues sessions obrirem un torn obert de paraules, com el seu nom diu, diàlegs, no? per crear un diàleg entre els assistents i els ponents. I això és tot. Gràcies. Ja se'm sent, oi? Bueno, doncs, bona tarda a tothom, moltes gràcies per haver vingut. Com ens han explicat, jo soc el Ramon Pruneda, enginyer industrial, especialista en energia i treballo dins del Departament d'Economia, Empresa i Ocupació, i dins del Departament d'Economia i Empresa, que és com el Departament de Promoció Econòmica, per així dir-ho, per entendre'ns, doncs portem el sector concretament nosaltres d'energia i mobilitat. Val? Bueno, primer de tot agrair a l'Associació Catalana de Ciències Ambientals i al Col·legi per organitzar aquestes jornades. Creiem que són molt importants i sobretot que els tècnics dins d'aquest camp, els especialistes, que em sembla que és el públic més aviat objectiu que hi ha aquí avui, creiem que és molt important que ens anem aproximant amb aquesta tecnologia, que anem compartint. Per tant, gràcies per organitzar-ho i també doncs, gràcies a l'Institut d'Estudis Catalans doncs, per acollir-nos, diguéssim. No? Bueno, ens van demanar que féssim una mica una ponència sobre els pros i contres del vehicle elèctric. Aviam, no he volgut entrar molt jo en els pros i contres. He volgut entrar primer de tot perquè el que estic fent jo des de la meva feina és promocionar el vehicle elèctric. Llavors em trobava que només es podia fer que donar pros. Només podia fer que donar pros i pros. I realment, si ho analitzes, i sobretot si ho compares amb el vehicle de combustió, només fas que trobar pros, també és veritat. N'hi ha en contres, lògicament que hi ha en contres, però el que m'agradaria és que després de la presentació que fem avui, que el que faré jo és fer-vos més aviat una radiografia, una idea positiva de com està l'estat de l'art d'aquesta tecnologia aquí en el territori i a nivell tecnològic, a nivell internacional, que després de fer-vos aquesta foto el que m'interessaria és que tinguem el diàleg, el que comentàvem abans, que em digueu vosaltres quins contres hi veieu, preguntes que tingueu, etc. Molt bé, tu. Doncs comencem amb la matèria. Veureu que la presentació està dividida en tres parts, tres grans blocs. El primer bloc és que us descrivim per què entenem que això és un sector estratègic, per quins motius, ara ho veureu. El segon punt que després veureu està més centrat en què estem fent les ciutats, en concret Barcelona, què està fent per promocionar aquesta tecnologia. I el tercer punt, el que he enfocat a la presentació, el que faig bàsicament és amb tota la cadena de valor de l'electromobilitat, perquè això és una cosa important que m'agrada molt destacar, no parlem de vehicle elèctric, parlem de mobilitat elèctrica, que estem promocionant sobretot de les ciutats, de les administracions, com us podeu imaginar, és una mobilitat sostenible i molts cops aquesta mobilitat passa pel transport públic, passa pel transport col·lectiu i no pel vehicle privat. Llavors el que farem a la tercera part de la presentació és a la cadena de valor de l'electromobilitat, totes les fases de la cadena de valor, veure com la tecnologia del vehicle elèctric impacta en cada una d'aquestes fases de la cadena de valor. Començant amb el primer punt, el sector estratègic, els elements claus de per què és un sector estratègic. Aviam si això em fa cas ara. Ara. Molt bé. Primer de tot, identifiquem que l'electromobilitat o la mobilitat sostenible s'està convertint en una autèntica revolució. I això ho estem vivint el dia a dia i crec que molts de vosaltres també ho aneu així veient. Jo sempre dono el mateix exemple. Com han canviat les tecnologies, per exemple, de les telecomunicacions en els últims 10, 20, 30 anys, ja no els dic 30 anys enrere. O com han canviat les tecnologies de la gestió energètica, per exemple, per dir alguns exemples. No? Han canviat moltíssim en les últimes dècades. La mobilitat o el vehicle, ara sí, parlant més del producte del vehicle,
si ho analitzeu detingudament, és una tecnologia que és centenària. Sí que ha patit moltes millores, lògicament, s'ha d'introduint cada cop més millores d'eficiència en quant als carburadors, les injeccions, les emissions, no sé què, però el que és la base de la tecnologia no ha canviat, és la mateixa base. Motors de combustió, el sistema Otto, ja el coneixeu, etc. Això no ha canviat. Llavors és un sector que realment, podríem dir que porta 100 anys d'història, amb evolucions, però no amb canvis profuns. I això és raro de trobar avui en dia. Si analitzeu diferents sectors, diferents productes, i mireu 50 anys enrere, 60 anys enrere, no veureu un exemple com el cotxe, que l'arquitectura bàsica s'ha mantingut igual durant un segle. Però això ara mateix està canviant, i això significa una gran revolució. Un camp que porta durant dècades mantenint la mateixa base, si canvies la tecnologia, això significa un impacte bastant gros, com veurem en el tercer punt, en l'últim, en tota la cadena de valor. Per què diem que està en revolució tot el sector de la mobilitat? Bàsicament, per resumir-ho, per tres grans eixos. El primer eix és per les tecnologies de la telecomunicació. I aquí, un cop més, torno a dir el mateix exemple. El cotxe, el vehicle, és dels últims elements on la tecnologia de la telecomunicació, l'Internet of Things, que diuen, l'Internet de les coses, està sent de l'últim en arribar. Ja tenim l'Smart TV, les televisions connectades, ja comencem a tenir les cases també mig connectades. Els comptadors elèctrics també ja comencen a ser digitals, canvien senyals a la distribuïdora i no sé què, o a la comercialitzadora. El vehicle li estava costant. Fins ara només els vehicles premium, aquests vehicles de més qualitat o més cars, ja incorporem aquestes tecnologies, però estava costant molt. Això ja està canviant. Ara ja cada cop models molt més assequibles ja estan introduint aquesta tecnologia i amb el vehicle elèctric ja veureu que encara molt més. El vehicle elèctric encara molt més. El segon punt, les noves energies, que és també el que centrem en la ponència d'avui. Venim de combustible fòssil, amb millores en eficiència, com us he dit abans, però un canvi radical de l'energia fins ara no s'havia produït. Hi havia hagut intensa en el passat, però fins ara no s'havia produït i ara sí que estem en el moment d'aquest canvi. I per últim, no menys important, i m'agrada molt destacar-ho, és el canvi de mentalitat. Això també és molt important perquè també ens està canviant tot el panorama i el company Ricard, que porta més la part de transport públic, potser ho podrà explicar millor, ho coneix millor. Què vol dir el canvi de mentalitat? Doncs la societat cada cop demana més serveis. Abans, inclús ara en molts casos, volem ser molt propietaris del producte. Volem tenir la nostra casa, volem tenir el nostre cotxe, volem tenir el nostre. La societat cada cop el que demana més és, escolta, jo vull tenir un servei. I l'exemple més fàcil que ens ve al cap és l'exemple de la telefonia. Escolta, jo vull un servei de telefonia. Si avui tinc una BlackBerry i demana-los un Samsung o un Apple, doncs mira, m'agradarà més un, l'altre, no sé què, però el producte en si, jo no és el que estic 100% més interessat, jo estic interessat en un servei. Que em donis internet, que em donis connexió de veu, etc. Amb la mobilitat, fins ara el servei no estava tan demandat. Com us deia, la gent fins ara el que vol, i encara passa, vol el seu cotxe, vol el seu producte, però no vol un servei de mobilitat. Això està començant a canviar. I més a les ciutats. La gent comença a demanar un servei. La gent vol fer els seus desplaçaments de forma còmoda i eficient. Ja no volem tenir la lacra aquesta de tenir sota les nostres esquenes un producte, que és un cotxe, que és car de mantindre, etc. Per tant, aquests són tres elements: el tema de les telecomunicacions, la tecnologia, el tema d'energia i el tema de canvi de mentalitat amb aquests models. Són tres elements que estan impactant en tot el sector de forma dràstica, per així dir-ho. No perdré gaire temps amb aquí, però bueno, simplement ja ho coneixeu, i més si veniu del món de medi ambiental i això ja ho deu saber de sobres, però bueno, els recursos fòssils són finits, això ho coneixem tots molt bé. No és falta que veiem l'evolució dels preus del carburant en els últims anys. Tothom coneix el tema del peak oil, que és el moment en el que el combustible fòssil passa a ser un element de luxe, passa a ser un recurs de luxe. Què vol dir? Que no n'hi haurà, sí que n'hi haurà, però la demanda mundial superarà el que és el ritme de producció. I què vol dir això? Pues que es quedarà la poca producció que hi hagi o el ritme lent que vagi, se quedarà qui més pagui. Per tant, es convertirà en un bé de luxe. Això és molt crític, com us podeu imaginar, perquè avui en dia depenem del combustible fòssil de forma dràstica. No només això, sinó també tot el tema del canvi climàtic. Això també és una realitat indiscutible avui en dia. Aquesta imatge d'aquí, potser alguns la reconeixeu, ara no em vull equivocar, però em sembla que era el Pol Nord, que fa 2 anys
és el primer cop des que l'estan estudiant tota la història que pots creuar el Pol Nord via marítima, o sigui, s'ha desfet el casquete, el pots atrevessar, ja s'ha format una grieta, el pots atrevessar, i l'augment de temperatura planetària de la planeta Terra també és un fet, és una realitat. Hi ha diferents escenaris, hi ha diferents models que segons el que anem fent, doncs aquest increment, que només que sigui de mig grau o un grau ja impacta tot el medi ambient de forma dràstica, doncs segons l'escenari pot ser que pugi 2 graus o 3 si no fem quelcom per solucionar-ho. I per últim, la contaminació local, la contaminació atmosfèrica. Tots els vehicles de combustió, ja sabeu, els grans problemes de salut pública que hi ha a nivell local, sobretot el que són les partícules, els NOx famosos, que els vehicles dièsel justament són un dels millors productors d'aquest tipus de partícules. I un temps en què se'ns va inculcar totes les administracions i tots els tècnics de que la solució era el vehicle dièsel, després es van donar compte de que emitia un munt de partícules contaminants, perjudicials per la salut pública, i ara el que s'està fent justament és redreçar una miqueta en aquest sentit. I també la contaminació atmosfèrica, que no és menys preable també. Ah, l'atmosfèrica, perdó, l'acústica, que no és menys preable. Tot això, aquest tipus de contaminació, els recursos, la contaminació local, el canvi climàtic, l'augment de temperatura, els vehicles de combustió, com sabeu, doncs, tenen un impacte molt important. I el transport, si mireu les emissions d'on venen, el transport, no tinc aquí el gràfic, però em sembla que ocupava un 40% de totes les emissions venen del sector transport, entre un 40 i un 50. Per tant, mireu si tenim camp on poder intentar reduir, diguéssim, no? Més temes importants, perquè sempre ens pregunten, quan parlem del tema de la mobilitat elèctrica, ens comenten, no? Però és que la capacitat de la línia elèctrica, no sé què passarà, arribarem al tope, diguéssim, de poder produir energia elèctrica, llavors emetrem emissions, però no les emetrem a la ciutat, sinó que les emetrem a les centrals de generació, en part és veritat, vull dir, això és una cosa que també m'agradaria destacar. Hi ha una tècnica d'estudi que es calcula les emissions, que es diu del pou a la roda. Del pou a la roda vol dir d'on s'extreu el combustible, ja sigui combustible fòssil o ja sigui la central elèctrica, fins a la roda del vehicle, que és tot el consum que fa el motor, ja sigui tèrmic o elèctric. Si mirem el consum, l'eficiència, les emissions de contaminants en tot el procés des del pou a la roda, el vehicle elèctric segueix sent més eficient que el vehicle de combustió. Lògicament, si només mirem, en lloc de mirar del pou a la roda, mirem des del punt de subministrament, que seria la benzinera o l'endoll, a la roda, el vehicle elèctric guanya de sobres el vehicle de combustió, perquè l'energia elèctrica que estem comptabilitzant, les emissions que jo trec per agafar l'energia elèctrica són zero. Les que s'han generat del punt de subministrament a la generació és una altra cosa. Però bueno, tornant al que us deia, si mirem des de la generació fins a la roda, el vehicle elèctric segueix sent més eficient en aquest sentit. Més punts a destacar. Sabeu, tots coneixeu més o menys la corba de demanda elèctrica, en 24 hores, que és el que teniu aquí, aquest gràfic blau. Sabeu perfectament que hi ha uns pics durant la nit, que és quan baixen els consums, tanquen la majoria de fàbriques, tanquen oficines, tothom està dormint. Aquí hi ha unes hores vall que li diuen unes baixades de consum impressionants. Però què passa? Que tota la xarxa elèctrica, tant de generació com de distribució, té que estar dimensionada pels pics màxims. Té que estar dimensionada per aquests pics. O sigui, tota aquesta part que us estic assenyalant aquí té una infraestructura associada, una infraestructura dimensionada, que durant pràcticament el 40 o 50% de les hores del dia, de les 24 hores, no es fa servir, està sobredimensionada. Què vol dir això? Doncs que tenim el potencial, tenim l'opció d'aprofitar aquesta infraestructura i amb aquestes hores vall, amb aquestes hores que hi ha poc consum, incentivar el consum, produir més consum. Inclús de manera que aquest consum que consumim amb hores vall, el que també ens ajudi a llarg plaç és a reduir aquests pics en hores munt. Quan tenim aquests pics en hores munt, el que es va intentar també és rebaixar aquest pic. Per tant, la capacitat de la línia elèctrica, avui en dia hi ha estudis de red elèctrica espanyola, estudis fets, etc. Sense tocar la línia, la xarxa de distribució, de generació elèctrica i tot, sense tocar-la, és anat al qual hi ha estudis que està demostrat que la línia pot aguantar un impacte, pot aguantar una demanda d'un milió de vehicles elèctrics connectats. Avui en dia, tal qual, si demà tinguéssim un milió de vehicles, sempre i quan féssim una recàrrega gestionada, com us dic, féssim una recàrrega amb hores vall, no permetéssim fer recàrrega del milió de vehicles amb les hores munt, la xarxa ho podria aguantar. Per tant, punt positiu número 1. Punt positiu número 2. No sé si ho veieu molt bé amb aquest gràfic, és molt petitó, això que ho assenyalo aquí, però mireu, la línia... Sí. Perdona?
a tota Espanya, a tot l'estat espanyol, tota la xarxa espanyola aguantaria 1 milió de vehicles, sí. Doncs aneu fent preguntes, si us plau, que m'agrada que sigui un debat, que no m'importa si aneu tenint dubtes, no m'ho aneu dient. Doncs aquest gràfic que teniu aquí, que us estava comentant, el gràfic groc és la generació eòlica real. Això és el gràfic groc que teniu aquí. El gràfic blau és la demanda elèctrica que tenim en cada un dels moments. Què ens està dient aquest gràfic? Ens està dient que hi ha moments del dia que podríem subministrar el 100% de la demanda elèctrica amb energia eòlica. Podríem subministrar el 100% de demanda elèctrica amb energia eòlica. Què passa? Que quan tenim aquest pic groc que veieu aquí de la generació eòlica és quan estem en aquest moment de baixa demanda. Què ens està passant en aquest país? Tenim molta capacitat de producció eòlica, però no tenim on vertir-la, no tenim on vendre-la. I a més, els màxims de generació eòlica són per les nits, que és quan hi ha els corrents convectius, baixa la temperatura de bòbila celeste, baixa la temperatura del terra es manté, es formen moviments convectius i és quan hi ha més generació. I per les nits, justament, com us explicava, és quan tenim aquestes hores vall. Què està passant ara actualment per les nits? Tal qual, estan apagant parcs de generació eòlica, els estan tancant perquè no tenen on vertir aquesta energia. Ja sabeu que hi ha la piràmide de producció energètica, a la punta de tot de la piràmide hi ha les renovables, que són les més fàcils d'apagar, i a la base de la piràmide hi ha les nuclears, que aquestes, apagar-les és impensable, en quant a temps i en quant a diners. Per tant, els primers sistemes que s'apaguen quan no hi ha suficient demanda elèctrica, els primers sistemes que s'apaguen són els de les renovables, són els eòlics. Què podríem aconseguir amb unes polítiques ben gestionades, ben pensades? Doncs generar una demanda amb hores vall, a les nits, que és quan no hi ha demanda, generar demanda i que aquests parcs que ara mateix estan apagant poguessin alimentar aquests vehicles amb energia 100% renovable o 100% eòlica. Més temes, us comento molt ràpidament també, perquè conegueu un altre tema important. I fixeu-vos el que us vaig comentar ara. Per què és tan estratègic el vehicle elèctric per a les elèctriques, per a les utilities? No sé si hi ha algun representant d'alguna elèctrica, sembla que no, però per què és tan important el vehicle elèctric per a les elèctriques? Molta gent diria, hòstia, doncs per vendre quilowatts, volen ser els nous Repsol de la mobilitat, volen ser ells. Hem estat parlant amb tots aquests agents, amb aquests stakeholders, i realment aquest no és l'objectiu final. Penseu que el pic de consum que van tenir les elèctriques amb la moda de l'aire condicionat, amb la moda o amb la tecnologia d'aire condicionat, o amb la tecnologia de secadores, perquè aquests consums que van guanyar aquestes elèctriques, el vehicle elèctric ho arribi a igualar, necessitem no 1 milió de vehicles, sinó necessitem uns 5 o 6 milions de vehicles a la xarxa, perquè aquestes elèctriques no tenen aquest increment de venda de quilowatts. O sigui, el seu objectiu final sí que és un dels objectius, però no és el final, no és vendre energia, no és augmentar el volum d'energia a vendre. Els objectius de les elèctriques que estan ficant molt en aquest món, quin és justament? Doncs justament és que el vehicle elèctric el que és un embornal, és un emmagatzematge d'energia. Un dels principals problemes de l'energia, i això no us ho he comentat, però suposo que ja ho donau per entès, és l'emmagatzematge. L'emmagatzematge és car, és tècnicament difícil, té tots els inconvenients del món. Per això per les nits, com us deia, quan baixa la demanda, tenen que pagar els sistemes de generació perquè no tenen on guardar-la, aquella energia és molt car. O sigui que hi ha uns quants que fan servir el tema d'eòlica, que amb bombes eleven aigua i després durant el dia quan hi ha pics de demanda la tiren i generen corrent, però tot i així estan molt interessats en buscar sistemes d'emmagatzematge d'energia. Clar, per les elèctriques, tenir 1 milió de vehicles elèctrics en un estat, en un país, és tenir 1 milió de vehicles, de bateries, perdó, repartides per tot el país. Per tant, és un lloc on vertir energia per la nit i que aquesta energia després, durant el dia, si fa falta, és una tecnologia que es diu vehicle to grid, del vehicle a la xarxa, no és una tecnologia que estigui avui en dia implementada, encara està en fase d'estudi, d'innovació, etc. Però durant el dia, quan hi hagi pics de demanda, tota aquesta energia que hem acumulat durant la nit amb els cotxes elèctrics la podem volcar a la xarxa de nou perquè la consumeixin quan hi ha aquests pics de demanda. Per tant, estem fent un consum d'energia balancejat, diguéssim. El que es pretén és balancejar aquesta corba de demanda que us estic ensenyant aquí. Per tant, el vehicle elèctric ens afavoreix a balancejar la corba de demanda, que una corba de demanda no balancejada, com us deia, és molt ineficient pel sistema en quant a costos, infraestructura, etc. I ens ajuda a promocionar les energies renovables. Són dos comes molt importants. Aquí teniu un exemple de tot el tema que us estic dient de Smart Grid, que és tot aquest flux bidireccional de xarxes. Ara mateix
Les xarxes elèctriques que coneixem l'únic que ens permeten és xupar energia, consumir energia, però no ens permeten vertir energia cap a la xarxa. S'estan començant a fer xarxes de la distribució elèctrica digitals, que són intel·ligents i, per tant, permetran el flux bidireccional d'energia, permetran entregar energia a la xarxa i rebre-la. Tot això encara està en fase d'experimentació, però és una realitat de mercat. S'està estudiant molt en aquest sentit. I aquí tenim un exemple un exemple bastant gràfic, no? molt d'imatge, però del que seria el garatge del futur. Fixeu-vos que un dels elements clau en tot aquest sistema és el Home Energy Storage Unit. Això d'aquí també no deixa de ser una bateria. Un camp que també s'està explotant molt és l'instal·lar bateries estàtiques, que diuen que és en els edificis, doncs també instal·lar una bateria per poder emmagatzemar energia en aquests edificis, etc. De moment, com us dic, aquestes bateries s'estan centrant més en que estiguin aquí, sobre les rodes. Però bueno, en un futur tindrem les bateries aquí sobre les rodes i també les tindrem bateries estàtiques. Tindrem tot això, de manera que ens permetrà emmagatzemar energia renovable quan no hi hagi consum, la podem emmagatzemar, quan hi hagi consum la podrem subministrar i si ens sobra, fins i tot la podem tornar a la xarxa. Com us comentava, la xarxa ens permetrà el doble flux bidireccional. Això, com ho veieu aquí en el títol, com us deia, és la tecnologia del vehicle to grid que es comenta. Molt bé, més coses. Hòstia, ens diuen el vehicle elèctric serà la realitat, no serà la realitat, no sé què. No és debate ja, el vehicle elèctric és una realitat segur, sí o sí. Vull dir, si mirem totes les inversions multimilionàries que han fet els fabricants de vehicles elèctrics, digue-li Nissan, Grup Volkswagen, General Motors, les inversions que estan fent, des de l'administració pública, Comissió Europea, el govern dels Estats Units, Xina, Japó, en tot aquest camp, vull dir, ja no hi ha marxa enrere. Punt número 1. I el punt número 2 és que hi ha una sèrie de dades, que és el que hem vist abans del peak oil, de penalitzacions per contaminació atmosfèrica, que d'aquí 2, 3, 4 anys la Comissió Europea ens començarà a penalitzar les ciutats que superem els llindars. O sigui, hi ha una sèrie de variables que fan que això no tingui marxa enrere. Aquí teniu un escenari de previsió cap al 2050 que està fet per l'Agència Internacional d'Energia, vull dir, l'ENTE, qui l'ha estudiat, ja té una referència de solvència. I fixeu-vos, el que sempre destaco d'aquesta gràfica és el mix energètic que tindrem. El que hem de tendir en aquests debats de tecnologia de mobilitat és no anar als extrems. Lògicament el vehicle elèctric no servirà per tothom, lògicament. Lògicament el motor de combustió no morirà, encara li queden dècades de recorregut. El que tindrem és una convivència, un mix energètic. Igual que ara coneixem, estem familiaritzats amb el gasoil, amb la gasolina sense plom, i amb alguna cosa, els biodiesels, en un futur anirem a les electrolineres o energiolineres, que subministran diferent energia i podrem tenir hidrogen, càrrega ràpida elèctrica, podrem tenir gasoil i tindrem aquest mix energètic. Ara mateix, com veieu a les gràfiques, estem entre 2010 i 2015, el que tenim són grisos i vermells, que és aquesta llegenda que teniu aquí, que són tots els diesel i els híbrids. Comencen a haver-hi moltíssims híbrids, només falta que ja ho heu vist per a la ciutat, els taxistes, etc. Els vehicles pur elèctrics, que són els taronges, sí que comencen a tenir un impacte més aviat més notable cap al 2020 i una cosa que ens pregunten molt, que bueno, segons els estudis diuen que sí, jo encara no ho puc assegurar així com a vehicle elèctric, sí que ho veig que és una realitat perquè hi ha inversions, hi ha productes, etc. El que sí que diuen els escenaris, les tecnologies, és la tecnologia d'hidrogen, la pila combustible, de moment és molt embrionària, però sí que diuen que cap al 2025-2030 també serà una realitat de mercat. Per tant, tindrem aquest escenari de mix energètic i d'això hem de ser molt, molt conscients, no? Aquest gràfic, el passo molt ràpid, és només perquè veieu la capacitat de millora tecnològica que tenim. Això sempre és una gràfica que donem com a exemple de la capacitat de generar llocs de treball, la capacitat de generar nova economia, innovació, patents, etc., que encara ens queden per davant. Aquest gràfic que sembla bastant liat, només vull que us fixeu en aquest punt que us assenyalo aquí. Aquest gràfic, fixeu-vos, l'eix de les X és el tant per cent de reduccions d'emissions de CO2, tant per cent de reduccions de CO2, i l'eix de les I, de les ordenades, és el cost addicional per aconseguir aquest tant per cent. De manera que, si anem al punt que us deia, un plug-in hybrid és un híbrid però endollable, això us he comentat, però suposo que més o menys ho deu conèixer, ho intuïu, són híbrids que es poden enxufar a la xarxa elèctrica i, per tant, poden emmagatzemar més energia que un híbrid normal i corrent, que aquest només emmagatzema energia per les frenades, per energia regenerativa. Però, bueno, resumint, un plug-in hybrid és un vehicle que em pot reportar aproximadament un 30% de reducció d'emissions de CO2, però avui en dia, 2008, 2010, 2013, té un sobrecost per aplicar aquesta tecnologia de 15.000 euros.
les previsions de millora de la reducció de costos de bateries, de millora dels processos de fabricació, de la venda de producte en massa, a nivell de mercat en massa. Tot això el que ens farà és anar d'aquest punt amb aquest punt que us assenyalo ara. Què vol dir? Que aquesta mateixa tecnologia, d'aquí 5-10 anys, que aconseguirem més tant per cent, més eficiència, més tant per cent de reducció d'emissions i el que és un objectiu, reduir molt el cost addicional per obtenir aquest tant per cent de reducció d'emissions. Per nosaltres, pel sector, per l'administració, aquesta línia que us estic marcant aquí, el que significa és un potencial econòmic brutal. És un potencial d'innovació tecnològic, de llocs de treball, etc. Què us vull dir amb tot això? El vehicle elèctric ens afavoreix molt mediambientalment, ens ajuda a gestionar bé l'energia, ens promociona l'energia renovable, emmagatzem energia, però també és un vector de promoció econòmica d'economia verda que diem o economia d'innovació. I això també ho hem de tenir molt en compte, i més en un país com el nostre, que la tradició industrial de l'automoció està ben arraigada. Per tant, ens hem d'adaptar tota la indústria amb aquest canvi. Això és la cadena de valor de l'electromobilitat, ho teniu aquí per fases, la matèria prima, els components, fabricació i venda. Hòstia, estic una mica lent, acceleraré més el ritme, si us sembla. Sí? Vale. Doncs accelerar una mica el ritmeta, però bueno, aquí bàsicament el que us ensenyem és diferents parts de la cadena de valor, com els actors estan agafant noves competències en tot aquest camp. Per exemple, els fabricants. Els fabricants, aquests punts que teniu aquí en blau fluix, abans els Nissan, els Volkswagen, els Seat, només estaven com a molt amb la fabricació de components, que a vegades n'hi ha això, perquè el 90% venia de proveïdors, i amb la fabricació d'ensamblatge i venda. Ara els fabricants estan canviant d'estratègia amb el tema del vehicle elèctric. Nissan, sense anar més lluny, ha comprat NEC, que és una fàbrica de bateries. És com si Nissan ara et digués que et compra un pou de petroli o et compra una extractora de carburant. Sembla una mica il·lògic. Però amb el tema del vehicle elèctric s'hi estan ficant. Per tant, estan augmentant la seva competència en diferents cadenes, en diferents parts de la cadena de valor, cosa que abans no passava. Igual amb els proveïdors, gent que abans fabricava components de motorets elèctrics per moure el limpiaparabrises o per moure no sé quina part del cotxe, han dit, hòstia, aquesta tecnologia quasi em puc fer com fabricant, fins i tot. Per tant, proveïdors també estan agafant noves competències. I nous actors, aquesta última línia que teniu aquí són de nous actors que també estan afluint amb molta força. Això passaré bé, que em queda poc temps i intentaré ja moltes diapositives. Això sempre és un senyo per ensenyar-vos que realment el vehicle elèctric està implementat a tots els segments i costa de trobar, per exemple, vehicles pesats com és el camió aquest que veieu aquí, que costa perquè les bateries són molt grans, són cares, etc. El rango elèctric segueixen sent bastant justos. Parlem d'autonomies de 200 km com a molt amb aquests vehicles grans o 250, llavors encara està costant, però estan començant. Aquí a Barcelona, ho veureu després, ja tenim un bus elèctric, un bus de 12 metres, em sembla que són, aquests busos que no és un bus barri, sinó que és un bus bastant gran, i com veieu tenim cotxes urbans, cotxes esportius, motos, molt important el sector de la moto elèctrica, etc. No només això, una altra cosa importantíssima. Aquesta tecnologia de 100 anys de tradició que us estava comentant és una tecnologia que en 100 anys no ha canviat l'arquitectura. En 100 anys hem tingut un càrter, hem tingut uns pistons, hem tingut un sistema de carburació, hem tingut un sistema de transmissions, etc. En la vehicle elèctric això no canvia 100%, però el 100%, què vol dir? Que puc canviar el 100% el concepte de dissenyar un vehicle, la seva funcionalitat. I aquí tenim uns quants exemples. Les tecnologies que diuen de monoeix semblen molt futuristes, però això ja està implantat. Segurament heu vist aquests Segways, que són aquests patinets que vas de peu. Cada cop hi ha més vehicles que estan utilitzant aquest tipus de tecnologia que va ser una realitat. Són vehicles que ens permeten plegar, per exemple, els puc plegar. Un vehicle de combustió, agafar-lo i ficar-lo al revés pot ser problemàtic, perquè perds líquids per darrere o se't destirota tot. Un vehicle elèctric pots agafar, el pots ficar al revés i en principi no passa res. Per exemple, les transmissions, també el que us deia, fixeu-vos, fer això que totes les rodes girin cap a un cantó diferent amb un vehicle de combustió és impossible, perquè tens un sistema de transmissió, tens uns eixos i això no t'ho permet fer. En canvi, un vehicle elèctric, si tu fiques un motor a cada roda, un motor elèctric a cada roda, tens autonomia 100%. Per tant, és una tecnologia que també ens porta a nous tipus de vehicles que tindran molt impacte, més del que ens imaginem, a la societat i a les ciutats. Tindran molt impacte. Encara no ho veiem, però tindrà un impacte gran. Resumint, molt ràpid, per què és molt important per part nostra la mobilitat elèctrica? Punt número 1, com us deia, oportunitat econòmica, és un vector d'innovació, d'economia verda, molt important, per millorar el propi sistema de transport públic,
Necessitem un sistema de transport públic més eficient i això el Ricard imagino que ens en parlarà més a fons en aquest sentit. El vehicle elèctric, al ser un vehicle més connectat, és un vehicle que també facilita molt la connexió de dades i jo sempre dic que és perquè parla el mateix idioma. Un dels problemes, abans us deia, fixeu-vos que l'Internet of Things en el cotxe no ha entrat molt a fons. Analitzem una mica per què no ha entrat molt a fons. Hòstia, doncs perquè parlen dos idiomes diferents. Un parla l'idioma tèrmic i l'altre parla l'idioma dels zeros i uns, l'idioma elèctric. I de vegades que saps aquests dos idiomes pues costa, o hi ha dificultats. El vehicle elèctric el bo que té és que parlen amb 0 i 1 el vehicle i parles amb 0 i 1 la telecomunicació, per tant parla el mateix idioma, és un vehicle hiperconnectat. Això ens afavoreix a sistemes sharing, en sistemes amb vehicles molt més intel·ligents, etc. I per últim, el que us he comentat abans, tot el tema de mediambiental, que no em repetiré més. Molt ràpid, la mobilitat elèctrica en les ciutats. És el primer cop a la història, abans us deia que això és una realitat, però hi ha quatre factors que encara ens ho reafirmen més que això és una realitat. El primer és l'acceptació de l'usuari. Aquest és un factor que existia una miqueta d'abans, però cada cop més. L'usuari ha pres consciència. Ens ha costat, i encara falta molt camí per recórrer, però l'usuari ha pres consciència. Jo sempre dono un exemple. Fa 10 anys miraves els grans poders adquisitius i el que et venien eren BMWs X5s, un Hummer, et venien amb uns catxo vehicles importants, no? Jo no he anat mai, no? Però vas a un camp de golf i ves aquest tipus de vehicles. Ara, avui en dia, queda bé, per dir-ho d'alguna manera, queda snob, anar amb un vehicle híbrid. I tot això és un exemple molt focus, molt concret, però perquè veieu el canvi de mentalitat amb un exemple molt concret, no? Per tant, això és una realitat i cada cop va més. El recolzament públic. També el que us deia, hem de pagar penaltis per emissions, volem afavorir les energies renovables, tota una sèrie d'interessos públics que estan darrere de tot això. El tercer, la tecnologia dels fabricants. I això és una realitat també. Fins al dia d'avui, la gent de vegades ens pregunta, hòstia, i per què això fa 10 anys no va despegar o fa 20 anys no va despegar? Perquè hi havia uns lobbies, no sé què, sí. Hi havia uns lobbies importants i avui en dia encara ens trobem amb aquests lobbies. Avui en dia encara ens trobem amb aquests lobbies. Però també hi havia un tema de repte tecnològic. Les bateries fa 10, 15, 20 anys no eren ni molt menys el mateix que són ara. Què ha ajudat molt a evolucionar tot aquest sector? Doncs tots aquests catxarros, el tema de la computadora, el tema dels mòbils, han ajudat a millorar moltíssim la tecnologia de bateries. Això ha impactat molt en la mobilitat amb el vehicle. Per tant, la tecnologia de fabricants avui en dia ja comença a ser factible. I per últim, i el més important, i sense aquest no fem res, i aquest és el que avui en dia ens està costant més de fer realitat, és el model de negoci. Jo sempre dic igual, podem dir que afavoreix noves innovacions, patents, tecnologia, economia verda, que afavoreix a millorar el medi ambient local, emissions planetàries, no sé què, però si al final sabeu tots que el que mana és la pela, és el model de negoci. I si no aconseguim que aquesta tecnologia s'implementi sota un model de negoci viable, no farem res. Dels que veniu del sector de renovables, etc., sabeu que mai diem que un mercat és un mercat fins que no deixa d'estar incentivat. Per tant, el vehicle elèctric hem de ser capaços que sigui quelcom viablement econòmic per si mateix. En alguns casos, amb algun tipus de flotes, amb algun tipus d'usuari particular que fa un tipus de trajectes concrets, ja comença a ser viable a nivell de model de negoci i de viabilitat econòmica. Bueno, això molt ràpid, Barcelona té una plataforma que és públic-privada, això és una cosa bastant interessant també, estem desenvolupant tot aquest impuls sota un paraigües públic-privat, això també és, com us comento, és important que el sector privat vagi junt agafat de la mà amb el sector públic, que no anem cadascú per un cantó. En aquest sentit es va crear la plataforma LIF, la plataforma LIF fa diferents activitats, sobretot molt orientades a el que és la comunicació, sensibilització i difusió. Aquí veuré ràpid uns quants exemples, que també aniré bastant ràpid. Això ho podeu consultar a la pàgina web que es diu livebarcelona.cat. És fàcil, recordeu el nom, Live Barcelona, i ho podeu consultar. Teniu un mapa amb els punts de recàrrega, que és això que us assenyalo aquí. Teniu una guia pràctica per moure's amb vehicle elèctric, que també és molt interessant, us aconsello que entreu a la pàgina i us la descarregueu, que t'explica molt més en detall tot això que estic dient jo ara. I organitzem diferents activitats pel carrer justament per això, perquè un dels eixos importants és sensibilitzar la ciutadania. Regulacions i incentius també els estem duent en marxa a nivell de ciutat. Hi ha beneficis fiscals per l'impost de vehicles de tracció mecànica, una reducció del 75%, que és el màxim que ens permet la llei. La tarifa regulada d'aparcaments, àrea blava, àrea verda, per vehicles elèctrics residents a Barcelona és gratuïta, és una forma també per part de l'administració d'intentar incentivar. La nova construcció, això està per ordenança, la nova construcció d'aparcaments públics, un 2% de les places ja és obligatori que tinguin un punt de recàrrega instal·lat, d'aparcaments públics, no aparcaments privats, d'aparcaments públics.
els peatges tous o el carril Bau, per exemple, que és aquest que sabeu tots que han obert aquí a l'entrada per la part de Sabadell, diguéssim, de Terrassa, de la C58, doncs si vas amb aquest distintiu de la Generalitat pots circular també per aquest tipus de carrils. Peatges tous, també s'han introduït uns peatges tous a vehicles sostenibles. Per tant, s'estan treballant en diferents direccions. Comentar-vos, a vegades també ens ho pregunta la gent, ara estem treballant en intentar donar incentius fiscals també. Ens està costant molt perquè això depèn d'hisenda municipal, depèn de diferents agents, però estem intentant, per exemple, que si sou una empresa que contracteu autònoms que tenen vehicles sostenibles o teniu flota pròpia i un tant per cent és de vehicles sostenibles, doncs potser l'impost, és una de les coses que estem estudiant, l'impost de la gestió de residus doncs estigui disminuït o estigui fins i tot exempt. Vale? Llavors estem buscant incentius fiscals que, com us deia, també el que mana és el model de negocis, no els diners. A nivell de flotes, a la ciutat de Barcelona, només ciutat, no àrea metropolitana, només ciutat, avui en dia aquesta xifra ja està un pèl desactualitzada, tenim més de 500 vehicles, entre flota pública i flota privada. Fixeu-vos, aquí teniu diferents exemples, des de motos elèctriques, vehicles de recollida, d'escombraries, aquests camions que són uns camions que són híbrids endollables, que quan arriben al contenidor, uns 10 o 15 metres abans ja entren en sistema elèctric, per tant arriben a la parada sense fer soroll, camions grans estem parlant, no parlem de petits. El procés d'aixecar el contenidor el fan amb elèctric i l'arrencada també la fan amb elèctric, els primers 15, 10 o 15 metres també ho fan amb elèctric, per tant això també s'està implementant a les diferents empreses de serveis municipals, o el que s'anuncia fa poc, abans ho comentàvem, els taxis elèctrics, tot just també ara estem començant, bàsicament de moment amb la Nissan, que és l'únic que de moment els taxistes han vist com a viable, i amb busos elèctrics també, ja tenim un bus 100% elèctric. A nivell d'infraestructura de la ciutat hi ha més de 240 punts públics, cal notar que ara mateix en aquest moment estem entre que es va acabar un conveni de gestió d'aquests punts i hem d'arrencar el nou conveni, estem en un període de, diguéssim, que no estan gestionats, per així dir-ho, s'estan gestionant però no sota conveni, i ara és veritat que hi ha alguns d'aquests punts que no funcionen del tot correctament. Ara és veritat que hi ha alguns d'aquests punts, ho dic perquè de vegades sentireu o podeu conèixer, i és bàsicament perquè es van acabar uns convenis que són aquests operadors que els estan gestionant i estem preparant els nous convenis, llavors estem en aquest impàs, diguéssim, que hi ha una certa part de punts que no estan gestionats, però bueno, això en breu canviarà. Fixeu-vos en diferents tecnologies, aquí teniu un punt amb una eòlica, una mini eòlica introduïda directament al punt de recàrrega, per tant, directament d'energia renovable puc també carregar vehicle, no és el més 100% eficient, però bueno, proves estan fent. I projecte de transformació industrial, que com us deia és molt important en aquest sentit. En aquest país, per sort, ens estem ficant bastant les piles, tant a nivell de coneixement o d'universitari, com a nivell de grans fabricants, SEAT ha fet grans evolucions, Nissan també, tenim el privilegi de que la planta de Nissan d'aquí a la Zona Franca fabricarà aquest model de furgoneta elèctrica, que està tenint de moment bastant d'èxit a nivell mundial, doncs tota la producció mundial la fabricaran aquí a la Zona Franca, tot el que subministrarà a nivell mundial de Nissan es fabricarà aquí. Per tant, això és molt bona notícia també per la indústria, pel coneixement del sector. I nous models de negoci. Com us deia abans, el vehicle elèctric està ajudant a implantar nous models de negoci. Són vehicles hiperconnectats, són nets, ocupen poc, alguns d'ells, com són aquests exemples d'aquí dels Twizy, que són aquests famosos Renault. Aquest és el projecte de moto compartida elèctrica, que és com un Bicing, que és com un Bicing però amb moto, que s'ha arrencat ja a la ciutat de Barcelona, de moment en 50 vehicles, és una prova pilot, això sí que ho estem arrencant com a prova pilot, de moment són 50 vehicles, em sembla que hi ha uns 150 usuaris molt identificats de moment, però l'objectiu és això, anar ampliant i anar-ho fent extensible a qualsevol usuari de la ciutat. Penseu que aquest projecte d'aquí és 100% privat, per tant això també és un punt positiu, és un punt a favor en tot aquest sector, per tant l'administració pública no és un SP, un servei públic com és el cas del Bicing per exemple, això és 100% privat, són uns canvis al model de negoci i l'estan implementant. Fixeu-vos que és un tipus de moto molt urbana, sense carenats, perquè com és un vehicle compartit si se't cau, pues que no es trenquin plàstics, que no sigui car de reparar, etc. I bé, ja em passo una mica del temps, per últim el tercer punt, com us deia, de manera bastant ràpida us volia mostrar, perquè veiéssiu tot l'impacte que té la cadena de valor del vehicle elèctric a aquesta tecnologia. Fixeu-vos, aquí teniu les diferents parts de la cadena de valor, bateries, vehicle, xarxa elèctrica, infraestructura i serveis, i una miqueta aquí hem exposat els diferents punts de cada part de la cadena de valor on hi ha desafiaments encara a treballar, a desenvolupar, a millorar.
Per exemple, les bateries, doncs hi ha molt, molt de camp encara per desenvolupar amb IMES de materials, de la pròpia tecnologia, hi ha molt, molt a intervenir. Aquí, per exemple, fixeu-vos, això és una bateria, i aquí entren els equips, descriuen els equips especialitzats que entren en joc en dissenyar, desenvolupar i fabricar aquesta bateria, que no, si no ho veieu bé, doncs és Battery Engineering Team, Thermal Engineering Team, Power Electronic Team, Mechanical Engineering i Electrical Engineering. Per tant, entra una sèrie, tota una sèrie de diferents camps d'enginyeria importants. Hi ha temes crítics a solucionar, hi ha temes crítics encara que s'han d'anar solucionant, van millorant a un ritme impressionant, però encara hi ha temes a solucionar. Això, per exemple, una curiositat, no? Pues això és una descàrrega que li va donar el sistema KERS, que és aquest sistema de la Fórmula 1 que agafa energia o recupera energia de transforma elèctrica, pues li va donar una descàrrega a un mecànic i el va deixar mig tieso. Per tant, imagineu-vos una bateria d'un vehicle elèctric. Per tant, tot el tema de seguretat, etc., no és que siguin perillosos, està 100% demostrat. No us preocupeu que cap fabricant fica cap producte al mercat si no el té 100% testejat, però sí que a nivell de desenvolupament industrial, innovació, etc., pues està treballant molt. El propi vehicle, simulació de prototipus, formació i test, l'electrificació de la mobilitat, tot el component elèctric de la indústria auxiliar, noves tecnologies de materials, això també està impactant amb molta força, projectes de canvi de bateria, etc. La xarxa elèctrica tampoc entro molt, perquè ho hem vist bastant abans, en aquells gràfics que heu vist de la comunicació amb la xarxa, emmagatzematge d'energia, etc. I a nivell d'infraestructura i serveis, doncs també, tot el tema de la comunicació, el vehicle localitzat, el manteniment i la infraestructura, els garatges també canvien, també ens canviaran. Penseu que fins ara disposàvem d'una xarxa de benzineres, tot això també canvia. Ara jo puc carregar el meu vehicle mentre està dormint. Unes dades interessants, per exemple, és que el 90-95% de la vida útil d'un vehicle, el 90-95% de la vida útil està parat, està sense ús. Per tant, fixeu-vos quin desperdici, per així dir-ho. Què és el positiu de la tecnologia elèctrica? Que durant aquest període que el vehicle està parat pots anar fent una càrrega sostenible, una càrrega normal, una càrrega lenta que diem, la pots anar fent tranquil·lament. Per tant, els models de subministrament d'energia i infraestructura també canvien respecte al vehicle de combustió amb l'elèctric. I bàsicament, doncs, una visió molt, molt genèrica que us volíem ensenyar, doncs, en aquest sentit del vehicle elèctric és això. Val? Sembla que després hi ha una part de diàleg, si fem preguntes doncs ho podem fer després. Sí. Bueno, ara fem a la segona part del diàleg, que seria la intervenció del Ricard Riol, que és president de l'Associació Promoció del Transport Públic. I bé, com podeu intuir, la primera part doncs, hem destacat els avantatges del vehicle elèctric. Suposo que el Ricard posarà elements de debat sobre la taula per la segona part. Farem això, la intervenció del... No sé si hi ha alguna pregunta concreta pel Ramon, la podem avançar alguna pregunta. Doncs aleshores deixem el debat pel final, després de la intervenció del Ricard. I, bueno, doncs endavant. Si us plau, amb el temps, bueno, això, tinguem previst que al final la part més interessant és la de les preguntes, aleshores, bueno, més o menys uns 25 minuts, Ricard. Bé, doncs gràcies per convidar la PTP a donar una pinzellada sobre el nostre pensament i també disculpes pel retard d'abans perquè m'interessava molt la visió de l'Ajuntament amb el tema del vehicle elèctric, perquè bueno, nosaltres de fet ja ens agrada que l'Ajuntament s'apunti a això del vehicle elèctric i esperàvem haver-ho sentit abans quan defensàvem el tramvia elèctric, quan defensàvem la unió dels dos trams ja construïts de la línia 9 elèctrica i no hem vist en l'Ajuntament, no en el Ramon, però sí en l'Ajuntament no hem vist gens d'entusiasme en aquests projectes de mobilitat elèctrica en transport públic. Quan va sortir tot aquest, com a novetat, no? Tot el tema del vehicle elèctric, nosaltres ens vam preguntar si el nostre posicionament s'havia de resituar, si havíem de resituar-nos en el debat de la mobilitat sostenible. Nosaltres que, des de l'any 93 que ens vam fundar, hem estat dient-li a la gent, agafi vostè, sempre que pugui, el transport públic abans que el cotxe. Agafi vostè, ara li estem dient, agafi vostè un autobús, que potser té combustió dièsel,
Encara ho estem dient, eh? De fet, diumenge passat vam fer una demostració hospitalet de capacitat i encara donàvem aquest missatge. I ha estat una preocupació el tema d'actualitzar el discurs, no volem quedar-nos ni molt menys encallats en la qüestió, no? Si hem d'evolucionar, evolucionarem, no ens quedarem per romanticismes. Però el que ens vam fer és començar a fer números molt concrets, més que previsions, números del present. I una mica aquesta experiència és la que jo voldria compartir amb vosaltres avui i segurament generarà debat. Quan parlem d'energia, perquè aquí estem parlant d'energia en el món del transport, no podem perdre de vista, primer de tot, les infraestructures que requeriran aquests vehicles, és a dir, quan estem parlant de vehicle privat, sigui elèctric o no, estem parlant d'infraestructures viàries, manteniment i construcció d'infraestructures viàries. Quan fem del transport públic, les exigències de les infraestructures són molt menors en termes d'inversió i de despesa energètica de la construcció. També estem parlant de construcció i manteniment dels vehicles. Encara no s'ha explicat a la ciutadania quin cost energètic té renovar la flota de turismes a Espanya, sigui en 5 anys o en 50. Amb això hem de començar a fer estudis. No tota l'energia que consumeix el transport és quan posem el vehicle en marxa. Com hem dit, hi ha un cost d'infraestructura, hi ha un cost de fabricació del vehicle i en el cas elèctric, cosa que sabem els que hem estat al costat del metro com a vehicle elèctric des de fa molts anys, no té res a veure el que ens diu que hem consumit la bateria o la captació del pantògraf, sinó que hem de recórrer a un càlcul del cicle energètic total, hem d'anar a buscar l'energia primària que estem consumint. Per tant, tenim tres elements de debat que no sempre afloren. I un cop tenim assignat un consum de moviment, un consum de fabricació de vehicle, un consum d'infraestructura a cada mode de transport, hi ha un factor que esdevé l'últim, però és el més important, i és quina ocupació té aquest transport. Això és determinant a l'hora de defensar un mode de transport front a un altre. Un vehicle d'alta ocupació contra un turisme que actualment té una ocupació, sabeu, d'1,18 persones per vehicle, una ocupació francament baixa. El mateix passa amb l'autobús. Quina és l'ocupació mitjana que ens fa que un autobús que ell mateix consumeix molt més que un cotxe sigui sostenible? Doncs totes aquestes coses que venen en l'equació s'han de tenir en compte. Per tant, és una anàlisi molt complexa. L'electricitat en si mateixa ens ajuda a estalviar, ho sabem, però no és l'única solució. Hi ha un tema d'ocupació dels vehicles, d'aprofitament dels vehicles i d'infraestructures que requereixen els vehicles. Catalunya, des que té accés econòmic al cotxe, que no fa tant, perquè no és des de tota la vida que ha hagut accessibilitat econòmica al cotxe, ha doblat la seva superfície urbanitzada. Catalunya va edificar tants metres quadrats de sòl del país, igual des dels Escipions a l'època romana fins a Tarradellas, com des de Tarradellas fins a l'actualitat. I aquest debat escapa del debat del tipus de tecnologia del vehicle i és un debat transcendental del nostre model de transports. Per tant, home, duplicar la superfície urbanitzada d'un país i més amb els models que hem tingut entre els 80 i ara, d'urbanitzacions bastant insostenibles moltes d'elles i inconexes amb el teixit comercial i econòmic, doncs home, és un tema que s'ha de tenir en compte. Ho dic perquè dona la sensació, i no ho dic pel que he sentit avui, sinó pel que porto sentint de la Generalitat i de l'Ajuntament, que el futur és el cotxe elèctric, no el vehicle elèctric. Elèctrica. Bueno, no, però jo parlo del que sento en els discursos del president Mas i de l'alcalde Trias, que tinc aquesta llibertat encara de poder referir-me a ells des d'on és que estic, no? I és veritat que no els he sentit mai. Quina és la diferència? La diferència és que estem parlant d'electrificar tot el sector del transport o només ens centrem en la indústria del turisme, del vehicle turisme elèctric. Perquè estan caient empreses de transport públic elèctric del nostre país sense que ningú mogui fitxa. Alstom viu de les exportacions, les carrosseres d'autobús del nostre país estan fent eros i tancant, aquest autobús elèctric que tenim aquí no és tecnologia pròpia, és xinès. Per tant, les grans administracions estan afavorint la indústria del cotxe elèctric i de la moto elèctrica, no de la bici elèctrica, no del transport públic elèctric. De moment, segurament canviarà.
Anem a mirar si hem desplaçat aquests equilibris històrics entre el primer punt, que havia de ser la mobilitat no motoritzada, l'anar a peu, la bicicleta, òbviament això no tindrà rival mai, per molta inversió tecnològica que fiquem. Anem a mirar si el transport públic i el vehicle d'alta ocupació queden qüestionats per la nova tecnologia elèctrica aplicada en el cotxe. Deixarà el transport públic de ser sostenible en termes energètics? Bé, oportunitats del cotxe elèctric, totes. Els que coneixem l'explotació dels transports públics des de principis del segle, que utilitza l'energia elèctrica, el transport públic, des de final del segle XIX, se sap de les enormes avantatges en termes de potència, capacitat de transport, fiabilitat i energia d'estalvi, en el cas del metro. El metro de Barcelona, que és un dels primers, bueno, els ferrocarrils de Sarrià, un dels primers projectes d'electrificació del transport d'Espanya, doncs porta més de 100 anys donant un servei cada vegada amb menor consum elèctric i energètic. Hi ha experiència en el món del transport públic en això. I està bé que el vehicle privat la inclogui. Ja sabem que hi ha un estalvi només pel fet de ser elèctric, és important. En el transport públic, com sabeu, no es funciona, el transport públic elèctric no es funciona excessivament en la connexió amb bateries, que és el que està fent aflorar el vehicle elèctric, la bateria, com s'ha explicat anteriorment. Nosaltres anem amb connexions dinàmiques a la xarxa, connexions generalment contínues, en fils o en tercers carrils, una operació que té certs avantatges respecte a la bateria, que després ho comentarem. Bueno, són avantatges que el món del vehicle elèctric, del cotxe elèctric, les podran aplicant conforme superi els seus reptes, no? Com s'ha parlat, un tema d'autonomia, de punts de recàrrega, del preu unitari, actualment és una tecnologia cara, molt més cara que accedir al transport públic. No hi ha estudis o no hi ha projectes energètics a Catalunya prou lligats amb aquest nou món del vehicle elèctric, és a dir, no ens han proposat un pla energètic creïble amb un pressupost creïble pels propers anys. A Catalunya hem arribat a fer funcionar 3 nuclears en un territori realment proper a zones poblades i no hi ha previsió de desmantellar aquest sistema nuclear. També tenim una dependència petroliera per generar electricitat més que considerable. Som dels pitjors d'Espanya en matèria de producció elèctrica en termes de renovables. En canvi, tenim molt clar que el nostre futur és el vehicle elèctric. Home, aquí hauríem d'afinar tot el cicle energètic, no? Trolebús, doncs bueno, tenim experiències a Espanya no gaires, només a Castelló, en consums que per equiparar el cotxe elèctric doncs necessiten una ocupació mitjana de 14 persones en aquests cotxes elèctrics que hem vist abans. Home, un pot pensar, si necessitem 14 persones d'ocupació en un trolebús per equiparar el consum elèctric d'un cotxe elèctric, doncs tenim un problema, no? Si la qüestió del transport només depengués del moment en què està funcionant, tindríem un problema gros. Però bueno, després mirarem com hem fet les xifres. La moto elèctrica, en canvi, a nivell energètic sí que ja està en una clara situació de competitivitat i d'autonomia i de facilitat de funcionament, però bàsicament perquè és un vehicle lleuger, no? I aquí hi ha un debat, podrem seguir fent vehicles com fins ara? És a dir, la clau és canviar el motor i ja està, si parlem només de vehicle elèctric. De moment estic llançant més preguntes que respostes, no? Aleshores, què tenim? Tenim que hi ha un pla de la Generalitat, l'IBECAT, que preveia 76.000 vehicles el 2015, no arribarem ni de lluny, sobre una flota de 5 milions de vehicles a Catalunya, no? Clar, són unes previsions de vehicle elèctric conservadores, no pot ser d'una altra manera perquè el tema està començant, però analitzem què ens està passant amb la flota dièsel i gasolina. Cada vegada més envellida, cada vegada amb una contaminació unitària més gran, amb efectes desastrosos d'antigues polítiques energètiques, i posaré l'exemple de la dieselització. Als anys 90 vam dieselitzar el parc mòbil de Catalunya especialment per un tema de consum energètic, tornàvem a parlar de preu de l'energia, d'estalvi, i ara tenim bombes de contaminació local per òxids de nitrogen molt relacionades amb el dièsel i per partícules en suspensió. És a dir, una cosa que ja en el passat es va fer en nom de l'energia,
com que no va tenir un anàlisi complet, ara ens ha provocat que siguem una de les ciutats més contaminades de la Mediterrània. No només podem parlar de l'energia que consumim quan es mou el vehicle, també hem de mirar doncs, com es genera aquesta energia elèctrica en aquest cas i quins efectes té sobre la ciutat. Però el present va en línia contrària a la filosofia del vehicle elèctric. El present, des de 2009, és que la flota cada vegada és més bruta a Catalunya, amb unes emissions globals que només han baixat gràcies a la reducció de mobilitat associada a la crisi. Si no haguéssim tingut crisi, estarien contaminant més que mai en matèria de transports. I així ens ho diu la flota i els models de mobilitat que tenim fins ara. Perquè Catalunya és poca amiga de gestionar la demanda del cotxe i de posar-li coto. Bé, hi ha diferències entre el transport públic elèctric i el vehicle turisme amb bateries. Una de les diferències és que en estar connectats permanentment en xarxa podem fer una cosa que s'ha dit que no es podia però sí que s'està fent, que és retornar energia elèctrica als consumidors. Així ho fa tota la xarxa electrificada en corrent altern, tota la xarxa ferroviària espanyola que està electrificada en corrent altern. Quan frenen els trens, inverteixen la polaritat dels motors i generen energia amb la frenada, que és aprofitada per tota la xarxa elèctrica. A Portugal, que tota l'electrificació ferroviària és en corrent altern, des dels anys 60 i 70 ja tornen energia elèctrica a la xarxa de consum domèstica. No només als trens que acceleren en aquell moment. I això és molt potent, perquè també, per exemple, ADIF, l'administrador d'infraestructura ferroviària espanyol, doncs està aprofitant part d'aquesta energia que retorna a la xarxa també per les anomenades electrolineres. S'ha creat electrolineres a prop de l'estació, no? Però és important no equiparar un vehicle que funciona amb bateries a un vehicle connectat en xarxa, tot i que no podem aspirar que el cotxe sigui com un auto de xoque amb una connexió constant a la xarxa. Però d'entrada és un avantatge que té el transport públic que després es tradueix en una reducció de consum per passatge i quilòmetre respecte al cotxe elèctric. Per això ho explico, no? Perquè aquesta connexió permanent a la xarxa dona estalvi, perquè fem un anàlisi global del cicle energètic. Com podem veure, per exemple, què aporten els sistemes ferroviaris, com és el metro, és el tren de rodalies o el tramvia, respecte als vehicles amb gomes, no? Que són els que ara s'estan electrificant. Doncs un exercici que vam dur a terme és comparar un trolebús amb un autobús de combustió, precisament per distingir què ens aporta l'electricitat en matèria d'estalvi d'energia primària. Doncs comparem un trolebús amb un autobús i per saber què ens aporta el guiatge ferroviari que també dona estalvi energètic comparem un tramvia amb un trolebús. Aquest és l'exercici que es va fer en el projecte de revitalització ferroviària espanyola Tren 2020 tenint en compte, com deia, tot el cicle, no? Sabeu que per consumir un quilowatt hora d'electricitat més o menys hem d'extraure 2 quilowatts hora a la natura, així en números grossos amb el mix elèctric actual de la península ibèrica. Això són números que van variant cada any, però és perquè tinguem un ordre de magnitud quan sentim parlar de consums en quilowatts hora. I això podria variar, sí, podríem tenir un escenari 100% renovable en què el consum quilowatts hora del comptador, del cotxe o de casa fos directament energia primària i no haguem de perdre energia cremant petroli, per exemple, a les centrals o el carbó, que és un dels grans, de les grans pèrdues de rendiment energètic que tenim en la producció elèctrica. Doncs, bueno, si analitzem des que el traiem de la natura totes les formes d'energia fins als vehicles, siguin ferroviaris o viaris, elèctrics o de combustió directa, doncs tenim unes cadenes de rendiments, no? I així és com es fan normalment els estudis dels cicles energètics des que els extraiem a la natura. Com veieu, en la part groga hi ha els rendiments de centrals elèctriques que funcionen amb petroli i gas, les que van en cicle combinat i les de règim especial no renovable. En general tenen rendiments baixos, estem parlant que de tota l'energia que capten de la natura poden aprofitar per energia elèctrica entre el 37% i el 55%, les de cicle combinat, són rendiments baixos com els del motor d'explosió que veieu en la part de color, no sé si es veu rosa o vermell, no?
Per tant, tot el que, en el moment que introduïm, ja sigui en la producció elèctrica en central o en la crema directa en el vehicle, en el moment que introduïm la crema de combustibles fòssils, ens cau la, el rendiment d'aquesta energia. Perquè a part que sigui elèctrica, hem de saber d'on ve. Per això és tan important mirar aquestes coses. No? Per tant, home, l'ideal, un escenari clar, 100% renovable per començar a parlar de tot aquest tema. I és un tema que no és en contraposició al que s'ha explicat, és que és un tema que hem de reivindicar com a societat. No caiem ara en el parany de tot elèctric sense saber com produïm aquesta energia, sense tenir el cicle complet. Bueno, però què he de dir, no? En aquest fòrum, jo crec que això, el tema de distingir energia primària i energia final, és una filosofia energètica molt assumida, no?, en l'entorn que estem parlant avui. Doncs tenint en compte aquest global d'energia i l'ocupació dels transports, la conclusió que treia és que en matèria d'estalvi energètic tenim dues maneres d'atacar l'estalvi. Per un costat, la tecnologia, com s'ha dit. Si és híbrid, millor que gasolina o dièsel. Si és elèctric, millor que híbrid, en les dificultats que hem vist que té aquest pas. Però també hi ha un segon escalat d'estalvi energètic. Si és transport col·lectiu, millor que transport individual en les ocupacions del 20% que normalment maneguem. Maneguem normalment això, 20% en cotxe privat, que és aquest 1,18 passatgers, de 5 al 20% de 5 són 1,18 més o menys, maneguem un 20% als autobusos de TMB i en general als interurbans molt més. I amb aquest 20% que hem calculat això, veiem que les coses no es mouen respecte a l'escenari de comparar un autocar dièsel amb un cotxe dièsel. Pues si fem el mateix exercici, bus elèctric, cotxe elèctric, ens trobem en un escenari on també el transport públic col·lectiu en les ocupacions normals estalvia respecte a aquest cotxe elèctric. Però clar, on venen les disfuncions d'aquesta teoria quan comparem un autocar dièsel amb un vehicle elèctric o un autobús elèctric amb un cotxe, bueno, qualsevol cotxe, un autobús elèctric en qualsevol cotxe ja podria superar la comparativa. Això a nosaltres ens dona, per un costat, d'esperança, no? Perquè el transport públic no quedarà enrere d'aquest debat. Encara que no té suport institucional, perquè no el té, el transport públic en matèria d'aposta industrial i energètica del país, sí que és veritat que tecnològicament no quedarà enrere. No tindrem la situació de quan fem el pas de l'electrificació amb el percentatge que sigui, segurament el percentatge d'electrificació del transport públic serà molt més elevat que el transport individual, no perdrem la carrera de l'eficiència. I això és bo, que cap sector es quedi enrere en la mobilitat. Bueno, ja l'estudi es fa per transport urbà i interurbà, que té règims de consum molt diferents, ocupacions també molt diferents, i en tot cas, on ja apareix un problema gros de cara al futur, els propers anys, és el paper del tren regional dièsel, que a Catalunya no ens preocupa perquè, afortunadament, només els tenim en una línia petita i diria que el futur energètic de Catalunya no depèn del tren de la Pobla. Per tant, la resta de trens estan electrificats i estan en unes situacions que un tren de rodalies donaria el menor consum del transport motoritzat a partir del cotxe. No hem ficat la bicicleta, però aquest seria el menor de tots. Quan parlaven del cost, que en les gràfiques aquestes hem tingut també en compte només el cost de fer-lo funcionar, però us dèiem, hi ha un cost molt important de fabricació dels vehicles, no? Fem un exercici que no té cap aplicació real, que és renovar els 31 milions de cotxes que té Espanya d'aquí a l'any que ve. Bueno, l'exercici energètic que ens diu que necessitaríem l'energia elèctrica que consumés la ciutat de Barcelona durant 156 anys per poder construir aquests vehicles, amb els estudis que hi ha de cost energètic de fabricació del vehicle. Si aquests vehicles elèctrics fossin una mica més lleugers que els vehicles actuals. 156 anys d'energia elèctrica de Barcelona per renovar la flota espanyola. Bueno, sembla que és una teoria massa absurda perquè no la podríem aplicar, però sí que ens va dient que hem de tenir en compte que és un consum energètic important, la fabricació. Com d'important? Si ho mesurem en un vehicle de combustió, estem parlant que entre el 16 i el 20% de tota l'energia que consumirà aquest vehicle al llarg de la seva vida haurà estat la seva fabricació i desballestament.
si ho mirem en un vehicle elèctric on la fracció de consum energètic és menor perquè hem dit que estalviava, aquesta construcció del vehicle s'haurà endut entre el 32 i el 39% del consum de tota l'energia primària d'aquell vehicle al llarg de la seva vida útil. Per tant, no és un problema menor, no és un problema que es pugui obviar, tot i que estem parlant de moment d'una entrada en el mercat molt modesta. Però no fins al punt, com denuncia la PTP, que estem pràcticament oblidant el paper dels altres agents de mobilitat, com és la bicicleta, com és el transport col·lectiu, amb tot el tema de les Smart City i de la nova indústria catalana on estem desapareixent. I això pensem que és dolent per tothom, perquè el bon mix dels transports és el que el dona a l'escenari més eficient de mobilitat a totes les ciutats europees. Hi ha preocupació pel vehicle elèctric i en cap d'elles trobem un tramvia interruptus com el de Barcelona. Hi ha una integració perquè no podem arribar en transport públic urbà a tot arreu, ni en cotxe podem anar a tots els punts de la ciutat per un tema de congestió. I aquí ens estem deixant com a mínim dos terços de la pel·lícula fora del debat. No ho dic per tu, Ramon. No, tranquil, està bé, està bé. Consti que estic parlant dels grans, dels polítics que fan uns discursos que a nosaltres personalment ens preocupen, no? Després hi ha més temes perquè el vehicle elèctric, amb el qual estem d'acord, tot i el to de la meva intervenció, que dic clar, perquè això potser ho he d'incidir quan plantejo dubtes i vull generar el debat, també he de dir que estem a favor d'aquesta conversió del sector de l'automoció, però potser amb uns ritmes més naturals, més ritmes de mercat i sense oblidar altres coses. Per què? Perquè d'entrada el 50% de la gent no tindrà accés al cotxe, de moment no el té. Hi ha moltes raons per això. Una és l'edat, els nens, però també la gent gran. La gent gran, a partir de certes edats, cadascú la seva, perd facultats per portar un vehicle. Per tant, tenim un factor de cohesió social. També hi ha un tema d'inaccessibilitat al vehicle econòmica, no? És clar que podem comprar un vehicle de segona mà i anar fent. Però, clar, resulta que estem parlant de tecnologia que, de moment, i esperem que el 2050 això canviï, com s'ha explicat, però de moment un bon cotxe elèctric és caríssim. És caríssim. Bueno, comparat amb el transport públic. Hi ha nous models de negoci, després ho explicarem, si voleu, de renting de bateries. Sí, però normalment, de mitjana, la gent que va en transport públic difícilment gasta més de 1.000 euros l'any. Cosa que en transport privat no coneixem ningú que baixi dels 3.500. Amortització de vehicle inclòs. Perquè també és veritat, un vehicle de segona mà l'amortitzem en menys anys i també ens puja la part unitària d'aquest manteniment. Dels costos del vehicle privat, normalment la gent només associa els de benzina o els d'aparcament i peatges, no? Sobretot a Catalunya, que el tema aquest és important. Però resulta que el 60-70% del cost de tota la vida amb el que haurem de tenir aquest vehicle, si és de propietat, doncs és l'amortització de la compra. Per tant, és molt important, a part de parlar dels canvis tecnològics, amb els que estem d'acord, insisteixo, d'un nou model de consum. Per exemple, compartir el vehicle, fer carpooling, fer car sharing, que és diferent del carpooling, és a dir, fer cooperatives d'usuaris del vehicle per quan es necessita, perquè la PTP no som tan naïfs de creure que mai necessitarem el cotxe. Quasi tots tenim, jo no, però quasi tots tenen carnet de conduir a la meva junta i molts fins i tot en propietat. Però aquesta és una de les filosofies precisament que tenim més esperança de canviar en el futur, que puguem abaratir la factura per l'individu de necessitar cotxe. Elèctric o no, no li podem demanar a ningú que es gasti 4.000 euros en mobilitat per poder anar a treballar en un polígon industrial sense transport públic. Per tant, haurem de canviar la relació entre el consumidor de vehicle privat i el vehicle privat en un futur. I si ho podem acompanyar de l'electrificació, millor. Però intento desvincular un cotxe, un propietari i un conductor, que és el que hem tingut fins ara. És a dir, no podem amb l'excusa de l'electricitat repetir errors del passat i repetir el boom dels 600 versió elèctrica, perquè tornarem a fallar. Fallaríem en termes energètics, fallaríem en termes d'equitat social, d'accidentalitat, cosa que no sé si és el moment de parlar-ne, però també és intrínseca al vehicle individual, i de capacitat subvencionadora de l'administració.
És a dir, és impensable que renovem una flota significativament, una flota de cotxes dièsel i gasolina pel vehicle elèctric, en subvencions com la que està donant l'IDAE, perquè una persona continuï anant en cotxe, pot rebre fins a 6.000 euros si es compra un cotxe elèctric. Ningú que va en transport públic rep una quantitat subvencionadora tan elevadíssima quan va en el metro de Barcelona o en Rodalies o en l'autocar. Ningú. Ningú està tan subvencionat per l'administració pública com l'usuari del vehicle elèctric en un país en crisi, en un país que li falten transports públics. És un element de debat, no és en contra del vehicle elèctric, però sí que és, qüestiona el paper de l'administració en tot aquest procés. El tema de la congestió, de la recuperació dels espais públics. És evident que el cotxe s'ha d'electrificar i s'ha de fer més amable, però també s'ha de reduir. I hem de recuperar l'Eixample pel que va ser creat, que és un espai de convivència. L'Eixample i Nou Barris i les Corts, no només la trama Eixample. Hem de recuperar les ciutats que van perdre els anys 60 i que estaven en un procés de conversió peatonal o cap a vies del transport públic. I això no es pot aturar ni amb el cotxe elèctric ni sense, perquè a vegades sembla que estan canviant les regles de joc. És un dels debats que nosaltres introduïm. Per tant, i com a conclusions, aquesta és l'última diapositiva, jo crec que ara podem començar el debat. Canvi tecnològic, sí. Electrificació del transport, per experiència en el transport públic, recomanable. Amb la tecnologia equivalent, segueix sent més sostenible l'esquema tradicional. Primer els no motoritzats, després els col·lectius i finalment el turisme, però en un escenari en què tots consumeixen menys gràcies a l'electrificació. Ha de ser condicional a la producció d'energia renovable, perquè si cremem fuel a les centrals estem repetint les ineficiències del motor d'explosió, tot i que en un punt concentrat, Andorra, Aragó, a la central tèrmica del Besòs, on sigui, no? O amb aquestes coses que tenim al Camp de Tarragona de centrals nuclears. Amb aquest debat ja no entrarem. És imprescindible continuar amb el canvi modal sota el nostre punt de vista, per capacitat, per descongestió, per impacte sobre espai públic, seguretat vial, poder adquisitiu, equitat, cohesió, eficiència energètica també, és a dir, tot aquest emmagatzematge que es deia, doncs és una part important, és evident, però també el podem aplicar en els transports públics, de fet s'aplica, s'ha començat a fer tramvia sense catenària, autocars que carreguen amb inducció, bueno, tot això, doncs, aplicar-ho en el canvi modal, en els altres transports, sense reeditar el baby boom dels 600, no? Que ja ens va destruir la ciutat una vegada. I un canvi de model de l'usuari, de l'actitud de l'usuari cap al vehicle privat. Hem de ser capaços d'utilitzar el cotxe quan el necessitem, amb un cost raonable, perquè la gent haurem de viure amb 600 euros, ens estan dient a tot arreu. Jo no sé si recuperarem aquella cosa que teníem, no sóc economista, però tothom ens està dient que la majoria dels mortals, no tots, perquè sempre hi ha els beneficis, els que es beneficien sempre, però la majoria haurem de viure amb pocs recursos. Bueno, doncs hem de generar un nou model de poder portar cotxe en els moments que es necessiti, perquè es necessita. Per tant, allò d'un usuari, un propietari, segurament com a plantejament de futur, no. Una gasolinera, una electrolinera, depèn si són capaços de regular la producció elèctrica i de fer aquestes càrregues nocturnes. Que no podem fer que les electrolineres, o com es diguin finalment, repeteixin la pauta de consum de les gasolineres, que és consum a discreció a qualsevol hora i en qualsevol moment. Això amb l'energia elèctrica no es pot fer, perquè té uns altres condicionants. Per tant, aquí també hi haurà un canvi d'actitud de l'usuari del cotxe cap al vehicle i cap a la seva gestió, i aspirem a que el cotxe sigui un servei de mobilitat més. Nosaltres també creiem que algun dia serà possible no fer aquesta frontera entre transport públic i cotxe. De moment l'hem de fer perquè no tenim espai públic per donar alternatives al cotxe i la necessitem, però haurà d'haver un moment en què les empreses generin serveis de mobilitat. És a dir, ja hi ha empreses de transport públic que generen serveis de car sharing, que generen abonaments de transport públic que donen dret a hores de taxi, que donen dret a hores i a quilòmetres de car sharing, o fins i tot algunes que per 50 euros i l'abonament et donen una bicicleta plegable que està especialment dissenyada per portar en autobús, perquè es converteix en un seient d'autobús, la pròpia bicicleta. És a dir, ja
hem d'avançar cap al concepte de serveis de mobilitat desvinculats de la propietat del vehicle, que és el que ens ha fet tenir una mobilitat amb tants defectes, no? Recordant al mateix temps això, un cotxe aturat el 90% del seu temps, jo espero que per carregar-lo no necessitem un 90%, no? Potser un 50% ja estaria bé donar-li més profit. I no moure també, això ja afecta el disseny industrial, una tona de vehicle per moure una persona, dues o tres, no? Això que és un debat que també en el sector ferroviari s'està tenint. Hem de moure menys tones mortes per portar persones. I això segurament, gràcies a l'electrificació, el vehicle donarà el pas per canviar aquesta arquitectura que no ha canviat en 100 anys. Bé, doncs gràcies i si teniu alguna pregunta suposo que... Anem per ordre. No tenim micro, però està allà, però no cal. No cal, sembla que no. Referia a la pèrdua de la ciutat tradicional i l'increment de problemes que donen viure en una bombolla de contaminació de soroll, problemes no només cardiovasculars, respiratoris, sinó també emocionals i psicològics en una societat. Això està demostrat. Per tant, el 600 va generar un boom econòmic incontestable. Per cert, és una indústria jove, eh? La maquinista terrestre i marítima era del segle XIX i el govern la va deixar vendre als tons. Però aquesta indústria va permetre un país que estava vivint en autarquia ingressar inversions estrangeres, fer cotxes i fer la segona revolució industrial. Però la ciutat va empitjorar. Em referia a això. Òbviament té lectures positives dels 600, també. Però en el cas de l'impacte urbà, doncs la ciutat va perdre qualitat ambiental. Sí, aviam, una bateria pot emmagatzemar, depèn del tipus de bateria, però fins a uns 20 kW pots arribar a emmagatzemar. El que sí que és veritat que fan, que amb aquests projectes pilot que s'estan donant a terme, perquè això de moment encara estan en fases no comercialitzades, en fases d'estudi, és que tu pots escollir, pots discriminar, pots dir, escolta, estic a dissabte, el diumenge no tinc previst de sortir fora, però sí que vull un 40% de reserva, llavors ven el 60%, me'l pots vendre, no? Sembla poca quantitat, però aquí el bo d'aquest sistema és que en hores vall, quan tu estàs consumint energia, el preu del quilowatt hora que estàs consumint és molt baix. Ara no et sabia dir el número, potser et diré una mentira, però em sembla que parlem de 0,0 algo euros. Mentre que si ho consumeixes amb hores pic, amb hores punta, és de 0, algo, no és un 0,0. O sigui que ho vens més car que el que tu ho compres. Això ja és model de negoci, el que s'està acabant de desenvolupar, investigar, el business model, tota aquesta història, encara no és ben bé segur com ho faran, si t'ho ingressaran o t'ho descomptaran a la pròxima factura, això ja... Volia afegir, amb aquest tema tenim un problema de gestió amb les elèctriques molt gran, perquè actualment si tu produeixes energia elèctrica a casa teva, ja no te la pots descomptar de la factura quan et passen el comptador l'analògic, el de rodeta, quan te'l passen a digital, està programat en principi, perquè tota l'energia que passi en qualsevol dels dos sentits te la cobrin, fins i tot quan tu generes en la xarxa. I això que li passa al petit consumidor, fins i tot li passa a DIF,
l'administrador d'infraestructura ferroviària, que hem dit abans, quan retorna energia elèctrica que no estan utilitzant els trens per la frenada d'alguna AVE, generalment, no li paga cap bonificació, cap descompte. El que passa és que com que és un dels principals consumidors elèctrics d'Espanya, del sector ferroviari, doncs li fan preu especial, però no li fan preu especial per afavorir l'estalvi i la recuperació d'energia a la frenada, sinó que no li fan cap descompte en aquest concepte. I això és un tema que, si no el canviem, doncs totes aquestes potencialitats que té el cotxe elèctric, que té ara el transport públic, no les podem introduir en el mercat. Com s'ha comentat abans, si no ho introduïm en el mercat, la seva aplicació serà bàsicament de la gent conscienciada o d'algunes institucions públiques que ho vulguin fer. El paper de les elèctriques amb tot això s'ha de canviar, perquè si no, l'últim decret de les renovables... És que l'opinió és el mateix o no és el mateix? No està dins del mateix marc, o sigui que va canviar tot el tema aquest de... que hi havia el benefici, no? Per exemple, tenien plats solars i tal, llavors... No sabia d'on treia tot el mateix. Entra en la mateixa regulació. És una de les pegues que tenim... Avui en dia és una de les pegues que té el sistema elèctric espanyol, que està muntat d'aquesta manera, i a més han penalitzat inclús la generació aïllada, que li diuen que és la d'autoconsum, aquesta també te la fan pagar, com deia ara el Ricard. Sí, tenim un sistema que realment avui des d'Europa i es foten cops de cap contra la paret. Des del principi de la ponència, us l'heu fixat, eh? Aquest és el tema, clar. El vehicle privat provoca la gran congestió, perquè és molt poc eficaç respecte a l'utilització de l'espai. És a dir, que si continuem amb aquesta política, poc variedat respecte a l'actual. Heu insistit molt en el tema d'intervenció, d'eficiència energètica. També has apuntat que gran part de l'electricitat, en aquest moment, els carburants fòssils són aproximadament a nivell de la Terra el 85% de l'energia que es consumeix i el 60% de l'electricitat que es produeix és per fòssils. Per tant, la producció de CO2, home, una mica sí que baixa, però no massa, el valor de l'energia primària. Què vol dir el vehicle individual en la ciutat? En una ciutat com Barcelona van en cotxe el 13% dels viatges, 6% de motos. Ocupen el 60% de l'espai públic dels carrers. Això és absolutament injust. Sí, sí, són dos debats diferents, crec jo. No, deixa'm acabar. Sí, perdona. D'alguna manera, la producció del vehicle elèctric... De la mobilitat elèctrica. ...és la perduració del model que estem tenint. Barcelona... A veure, els accidents... cotxes és la màquina que més mata al món. Millor, em sembla, al món, a Barcelona s'ha reduït una mica, però encara estem, ja no estem als 50 morts o als 15.000 ferits. No hi ha cap cosa que arribi a ser. Els elèctrics encara maten més perquè no se'ls sent. Hi ha que posar una mica més de suor. Sí, hi ha marques que estan posant perquè no matin tant. Però no diguem que maten més perquè això no tampoc és així, saps? Tenen uns perills de seguretat. El vehicle privat ha produït també el model d'esprou, que parlava del Virol, és a dir, les ciutats absolutament disperses, amb la que, com l'automòbil, no tothom té accés, si una casa i un automòbil utilitza l'home que treballa, ni els nens, ni vells, ni en general la dona, això produeix realment una utilització absolutament injusta. A part d'econòmicament que és ineficaç, que no s'utilitza el 5% del temps, us imagineu un industrial que tingui una màquina que només utilitza el 5%. L'única política biològica i urbanística és la que s'està portant a pocs llocs del món, estic d'acord, però és als països nòrdics, que és
no canviem de mentalitat, perquè això és bastant difícil. A veure, hi ha alguna cosa millor que el vehicle privat, de porta a porta, a l'hora que vull, quan vull? Per què no funciona? Perquè el que feu tots vosaltres. Si no, jo a Barcelona, ningú agafés el cotxe, és el millor. És imprescindible una política pública. Una política no al servei del negoci, com parlaves, sinó al servei de la gent. El model aquest, que està basat en el lobby del petroli i de l'automòbil, que si es miren les 20 empreses més potents del món, són aquests grups. El que no pot ser és que el sector públic es posi al servei d'això. És ineficient, és ineficaç, produeix congestió... Sí, però és que ningú en cap moment... Que sembla que estem tenint unes conclusions... O sigui, aviam... ara et contesto, si vols. Hem vingut aquí a explicar la tecnologia d'electrificació. Fixa que al principi de la meva ponència, com a representant municipal, he parlat de mobilitat elèctrica, ho he deixat molt clar. He dit, no parlem de vehicle, no parlem de producte, parlem de mobilitat. La política municipal de promoció del vehicle elèctric, el primer punt és el pla de mobilitat urbana. O sigui, qui mana amb el tema de promoció del vehicle elèctric és el PMU, que l'amic Ricard, imagino que el deu conèixer molt bé, i el PMU el que promociona és un tipus de transport col·lectiu, intermodal, adaptat i eficient, si no m'equivoco. I on es veu això? Aviam, Barcelona és... No sé, és que no sóc un expert. Aviam, ja et dic que jo crec que són dos debats diferents. Estem tendint... No, és que precisament jo crec que no són diferents. Al parlar del vehicle elèctric... Mobilitat elèctrica. Pública. Estem d'alguna manera potenciant el vehicle privat. És aquest el discurs que va darrere d'això. No, aviam, deixa'm que et torni a explicar un altre cop. Aviam, el que s'està promocionant... És quan es redueixin carrils, quan d'alguna manera es facin models com Londres, com Amsterdam, com Copenhague, aleshores s'arriba que la gent té unes condicions de justícia i de mobilitat no congestionada. Torno a repetir, i això sí que ho puc dir en nom de l'Ajuntament, la política que estem seguint. Prioritat número 1, el que mana és la mobilitat, el PMU, el Pla de Mobilitat Urbana. Bueno, aviam, llavors, dins del pla de mobilitat urbana, el que s'està fent és anar cap a un tipus de flota el més eficient possible, que podria ser molt més eficient en segons quins casos, sí, però s'està cap a un model de flota el més eficient possible. Què vol dir? Autobusos, si podem tenir de gas natural en lloc de dièsel, millor. Si podem tenir elèctric en lloc de gas natural, però sembla que hi ha estudis que estan demostrant que també és millor. Llavors estem anant cap a aquest camí. Taxis, igual. El tema del sharing, el tema del sharing justament és una cosa on l'Ajuntament el que està dient és, escolta, el sector privat, si veu que això pot tirar endavant, que ho tiri endavant, i sembla que de moment hi ha uns quants actors que els surt viable el model de negoci i estan començant a tirar endavant, de moment. Amb Déu i ajut, però està costant, però estan començant a tirar endavant. Llavors, el que em venia a dir, o sigui, jo no em fico a discutir com estan les regles del joc, si el transport privat, el transport públic... Bueno, jo el que estic dient és, tenim un escenari, i dins d'aquest escenari... que ara jo no soc aquí perquè no soc un especialista en dir què és millor, si el trolebús, si el tramvia connectat, si no sé què, però no ho sé. Jo el que estic dient és que hi ha un escenari, dins d'aquest escenari el que anem a fer és a fer-ho el més net possible i el més eficient possible. És l'únic que estem dient. Primer, el que mana el transport públic. La gran eficiència del transport públic. Sí, que estic d'acord, que és el més eficient. És que hi hagi cotxes que el facin anar a poc a poc. Sí, sí. I a Catalunya, bona part de Catalunya, doncs hi ha moltes zones rurals, llavors tot això no els hi va dir, ni els hi va dir, no el veig gaire de l'unitat. Però ja el compartir, sí que amb això que han de ser rural, amb un lloc petit, sí. Si parlem del que són els sistemes de mobilitat compartit, carpooling, és cert que és més difícil. Si parlem del que és millorar la tecnologia i l'eficiència del vehicle, és factible, tant sigui un lloc poc poblat com molt poblat. I si parlem d'electrificar el bus del poble que hi ha o el cotxe privat del senyor Josep, per exemple, és factible. Ara, si parlem d'introduir sistemes de sharing, carpooling, això sí que és veritat que crec que té que ser més grans urbes, no? Això ho sàpiga sí, més tu. I a més, bàsicament, aquí hi haurà un canvi tecnològic com l'ha estat de vent al llarg dels segles, no? Primer van començar amb vapor,
i ara no hi ha vapor enlloc. Segurament viurem un canvi tecnològic, però fixeu-vos què ha passat fins ara. La gent en general, i en aquest fòrum precisament, però en general la gent, si agafa el cotxe o l'autobús, no és per qüestions ambientals, sinó que és per una barrera de temps, de congestió o econòmica. I diners, sí, sí. I això es repetirà en el futur, amb un escenari electrificat. La gent accedirà al cotxe elèctric o no, en funció de la seva capacitat econòmica, en funció de la congestió, dels temps de viatge, del cost generalitzat que s'estudia quan es fa transport. El cost generalitzat és que un usuari davant d'una oferta de transport posa en una balança el temps, el cost, per tant aquí qui tingui més podrà pagar i qui tingui menys no podrà pagar, el temps, el cost i les comoditats. I en últim lloc hi haurà els termes ambientals si no aconseguim una conscienciació més gran, però de moment els patrons d'ús del transport públic són que no trobo aparcament i que hi ha congestió. I els patrons d'ús del vehicle privat és que no tinc una parada de transport a prop de casa. Sovint és mentida, però això és el que es declara. No hi ha un te gusta conducir ni te gusta el medi ambient en el transport públic. Aleshores, clar, davant d'això, què han de fer les autoritats? El debat que estem tenint aquí és hi haurà un canvi tecnològic amb una progressió d'entrada la que sigui, quina actitud té l'administració davant d'aquest canvi tecnològic, i jo crec que ningú evita el debat de que part de tecnologia aquí hem de fer gestió de l'espai públic, hem de fer gestió de lo públic, perquè els canvis tecnològics per si sols no milloren la societat necessàriament. Ara, en termes de mobilitat, sempre, fent una generalització. I hem vist com passar el vapor al dièsel no va millorar necessàriament la societat si no tenien accessibilitat econòmica a aquest canvi. Hi va haver un punt ja de no retorn, de congestió i de destrucció de la ciutat. Per tant, cuidado, perquè al final tenim entre les nostres mans un canvi tecnològic, però no podem obviar el canvi dels un canvi d'actitud necessari en els consumidors, un canvi d'actitud en l'administració pública perquè la gent realment no necessiti tant el cotxe privat de propietat. I això és el gran canvi que nosaltres esperem, que no el veiem, però que l'esperem. Sí, jo vull intervindre arreu de la intervenció del senyor que tinc davant. Perquè jo crec que tots estem d'acord que el que hem dit, jo crec que ho compartim absolutament tots, però és que hi ha més factors i el tema és complex i el que ell s'ha referit és un factor que també ho ha dit, que no hem considerat el tema densitat de població. A Barcelona, en els 100 quilòmetres quadrats tenim 15.000 habitants per quilòmetre quadrat, que és després de Calcuta el rècord del món. Llavors aquí, des d'aquest punt de vista, com que diu vostè, té molt sentit. Ara, si ens mirem en el mapa una miqueta més ampla, resulta que la gent de Barcelona l'única que treballa al Vallès un polígon industrial que està mal comunicat i que necessàriament ha de fer el cotxe. I a partir d'aquí, imaginem-nos totes les variants que arriben a succeir amb els milions de desplaçaments que hi ha cada dia, que un percentatge molt alt d'aquests desplaçaments cada vegada més es fan multimodals. Multimodals vol dir que es fa canviant d'autobús a metro, a tren, etc. I també el cotxe, perquè finalment el cotxe, quan es fa un transport multimodal, això podríem parlar amb la logística dels containers del món. Passa exactament el mateix. Anar de punt a punt ja és un somni de la llibertat que va tenir el segle XX que permetia que tots poguessin anar de punt a punt. Ara ja hem d'anar a sistemes multimodals. I el sistema multimodal, al final, a l'origen i al final, aquests dos extrems, normalment, en molts casos, no a Barcelona, però en molts casos, s'ha de fer amb transport particular. O sigui, el camió que surt de la fàbrica o el senyor que des de casa seva se'n va a l'estació de tren més pròxim. Jo visc a Tallà, no ho vull tornar de mi, però tinc prohibit anar a Masnou i a Mugat i a tots els llocs perquè és que no hi ha aparcament a l'estació. Algun dia farem una
depressió o una cosa així, si fem algo. Però és una barbaritat, perquè ens obliguen a fer coses raríssimes i al final moltes vegades baixar en Barcelona en cotxe i pagar 3 euros de pàrquing, que després fan a hora i després fan 4, 5, 6 i no arribarem mai. Per tant, hem de tenir visió multimodal. I dins d'aquesta visió multimodal, el cotxe juga un paper que cada vegada ha d'anar tendint, cada vegada més, a ser més eficient energèticament i gastar menys. I encara jo diria que dels models de cotxe que has posat, jo diria el més barat de tot i encara està curt. El cotxe aquest que has posat, que té 4 rodes que poden girar perquè cada roda és un demanat i és un cotxe molt barat, perquè pesa, pot arribar a pesar 350 o 400 quilos, que el que serà més serà, no té motor, i el que serà més serà la bateria. I precisament el que hem d'anar és un cotxe que no transporti 1.000 quilos de ferralla, sinó que transporti els 350 quilos indispensables per poder el senyor no mullar-se, perquè no feia aquí un discurs molt bon, o la senyora anar a la plaça o treballar, o el que sigui. La plaça també hi fa la plaça. No ho he explicat. Ho ha explicat. Tenim un problema molt important d'espai i està clar que el que és transport públic d'autobusos i metros no cobreix totes les necessitats. I això que arriba al metro ara, i això que arriba al metro a Vall d'Hebron, que abans no arribava. Aquesta és l'única solució i aquesta és la solució. Estem en una autonomia de poc temps, de poques hores, que seria suficient per assolir la necessitat de la rodalia. I la velocitat no hauria de ser un model. No. I com deia ell, doncs, el millor transport que es pugui plegar i cobrir perquè pugui mobilitat reduïda doncs, la persona que no és inanitada o una assaltada. Respecte a les preguntes que deies, el tema d'ambulància, s'ha intentat fer algun estudi, alguna prova i s'ha descartat de moment. El transport, després vaig amb el transport de metges a domicili o de personal sanitari o pacients, sí. Respecte a l'ambulància, però si algú s'ha passat pel cap, els estudis que s'han fet és que tenen una sèrie d'equipaments que consumeixen tanta electricitat que els propis equipaments consumien la bateria pel motor. I el segon risc és que no pots permetre el luxe de quedar-te amb una ambulància. Respecte al transport de personal sanitari o inclús de gent amb problemes de salut o el que sigui, els usuaris. Sí. Home, el que sí que s'estan fent, alguns projectes són, que això potser el Ricard també ens pot explicar millor, són shuttles que li diuen que són llançadores i llavors el que sí que hi ha alguns projectes que s'estan donant a terme a nivell internacional aquí al territori, no sé si hi ha, però és que en segons quins nodes d'intermodals o de concentració de gent molt important fiquen una sèrie de vehicles a lloguer, com una espècie de bicing perquè ens entenguem, però doncs, potser amb cotxes més eficients o amb motos o alguna cosa així. I tens una estació A i una estació B i pots anar-te movent d'un cantó a l'altre. Hi ha alguns llocs que sí que fan aquest tipus de shuttles. No sé si això ben bé que et referies o... Hi ha unes necessitats que s'han de cobrir d'alguna manera i els taxis no ho cobreixen per la manera que podria imaginar. Els costos, logística, espai. No els interessa el transport públic. Jo crec que la solució final seria un bon sistema de transport públic com Déu mana de dalt i ja està. Al final també hem de veure que el cotxe, encara d'atracció que sigui, té un ús social, com el que acabes d'esmentar, que no és el que ens dona els problemes de congestió. És a dir, a mi no em preocupa aquests cotxes de tanta utilitat, sinó els d'usos que es podrien transferir.
Però una mica, fixeu-vos, estem reflexionant sobre que necessitem un transport de curta distància o de poble, diguem, que ha de ser petit, que ha de ser lleuger, que si podem l'hem d'electrificar, home, és que acabarem descobrint la bicicleta al final. Després de passar per l'altre extrem, acabarem redescobrint una bici, a lo millor amb una mica d'assistència elèctrica, que ja les tenim, amb una autonomia enorme, que amb una carcassa de fibra, que no sigui massa pesant, ens cobreixi de la pluja, com la moto de Goku, no? I segurament ens anirem a un vehicle així i potser que no sigui necessari mantenir l'equilibri, sinó que tingui doncs, quatre rodetes, com tenien les nostres bicis de quan érem petits. Jo crec que això, que a vegades es perd de vista i que ja existeix, perquè la moto elèctrica és una realitat, i la bici elèctrica és una realitat molt quotidiana a la Xina, per exemple, que per cert, la Xina en temes de contaminació, això no ha pogut amb ella, però no és una qüestió de densitat, però això és una realitat més propera del que sembla, més propera que el cotxe elèctric. Després, una reflexió. Les ciutats modernes són ciutats modernes perquè han tingut transport públic. I després hi ha una cosa com Los Angeles que no és ciutat, que s'han desenvolupat amb el... Bueno, inicialment eren ciutats normals, però després les van destruir i van fer el suburbia, que no és ciutat. O sigui, el que és ciutat, segurament el transport públic acabarà tenint el rol que ha tingut sempre, o potser una mica més, si som capaços de generar millors xarxes, tot s'ha de dir, perquè no està tot en ordre. Però què passa amb els pobles, no? Les ciutats petites? Jo crec que tornarà la bicicleta en bona part, no tots els desplaçaments, però la bicicleta ha desaparegut dels pobles de Catalunya, i estava. Estava a tot arreu, tothom tenia una bicicleta als pobles. I ara te'n trobes situacions d'anar a comprar el pa a un quilòmetre de casa en cotxe. Això es veu, eh? A Baix, jo ho he vist, gent que podia anar al forn de pa amb 5 minuts a peu i no hi va. Després què passa? La mobilitat aquesta entre municipis petits, que segurament exigirà vehicles com abans, una espècie de bicicleta amb una mica d'assistència tècnica, i la gent no es quedarà enclaustrada gràcies a aquests vehicles lleugers, que són els... aquests sí que estan ja comercialitzats i jo crec que estan tenint un boom. Són realitat de mercat, sí, sí. Va, perdona? Entre 900 i 1.200 euros, depèn del tipus de bicicleta, però... I conduir-los amb cura, eh? També. Jo em dic Quim Montaner, soc estudiant de ciències ambientals també, i volia anar molt ràpid. Volia plantejar només una qüestió en relació amb el concepte que s'ha plantejat sobre el vehicle de petroli, en general l'esgotament dels recursos fòssils i el seu conseqüent manteniment. I si no vaig equivocat, hi ha certs autors, depenent de qui s'escolti, que preveuen un canvi important a nivell general de les qüestions de mobilitat, precisament per qüestions d'aquestes d'esgotament dels recursos fòssils, amb un horitzó relativament proper, de 10-15, entre 10-15 anys, o alguns fins i tot menys. Llavors, jo només plantejava si en els estudis o en les prospeccions que heu fet es té en compte d'alguna manera que d'aquí un període així relativament curt pot ser que un gruix molt important de la població ja no pugui permetre's, per qüestió de poder adquisitiu, a utilitzar el cotxe. I si la conversió del sistema actual a un escenari possible de cotxe de vehicle elèctric o la mobilitat en transport públic electrificada, quin horitzó temporal té per veure que no hi hagi un col·lapse? Que tingui aquesta resposta, jo crec que té la panacea, té la gallina dels huevos d'oro i tindries per muntar una... Jo només et puc donar una bona notícia, i és que el 60% o 65% del transport públic de Catalunya ja està electrificat. I aquest espero que continuï funcionant el dia que això foti un pet, si fot. Que com deies, tenim una cosa clau, que com deies, Ricard, aquest sistema electrificat consumeix la seva generació, no sé si un 70% o 60% de combustible fòssil, la generació elèctrica del mix espanyol. No, mira, aquí teniu el mix, per exemple, teniu que tindríem... Vull dir que... Espanya està millor que la resta, eh? Per una cosa que podem dir, en termes de mix energètic, Espanya és de les poques coses que destaquen positiu perquè té una presència de renovables. Aquí ho veieu, són pues, un 32-34%. Pocs països, bueno, Suïssa per exemple, té hidroelèctrica pràcticament a tot arreu. La nuclear pesa,
és un 22%, això varia cada any. Mm. L'escenari energètic, el català és nefast, però l'espanyol en el seu conjunt, en part pels pelotazos que hi pogués haver, però és igual, al final el mix és el que és, no és del tot tan terrible com el que podem tenir a Itàlia o a... I pensa una cosa, quan dius si anem al picó i el cru es converteix en un bé de luxe, el millor postor, puja el preu, etc., automàticament ens pujarà el preu de, del quilowatt d'electricitat. No sé en quina proporcionalitat, si lineal o què, però pràcticament lineal et podria assegurar, encara que vingui de cicle de gas combinat o a nuclear, perquè aquestes també doncs, consumeixen el, en el seu sentit. No? El que estaves dient, ara planteja't un escenari de cataclismo, totalment, de hòstia, pum, rebenta, aquí l'accés al, al cru del petroli és inexistent o és molt costós. Ets capaç tu de generar energia elèctrica a casa teva? Bueno, si agafes una bobina de coure i muntes un sistema i tens bastantes ganes de donar voltes, ets capaç d'autogenerar-te energia. Ets capaç de generar combustible cru, fòssil. Per tant, ja, amb aquest exemple t'estic dient de que, bueno, que té els seus inconvenients, però té els seus avantatges també. I l'energia elèctrica, per sort, és una energia renovable. L'energia elèctrica és una energia renovable. O disponible... La pregunta era, l'horitzó temporal es té en compte en aquest tipus d'estudi? Perquè vostè m'havia dit que la implementació d'aquest sistema elèctric requeria d'una sèrie de handicaps que encara hi són i que volen procedir... És que no es coneix, no es coneix el picoll famós aquest, em sembla que és això que... No és un gran debat. És un gran debat. Perquè aquest debat, si em permeteu, hi ha una associació que es diu CENES i que en alguns anys ha fet un programa, diguem-ne així, en què usant hipòtesis de creixement de preus, d'existència, etc., i que les pots anar movent, et dona un programa en què t'assenyala com a final, per arribar a que quan arribi el picoil, que s'arribarà aquest picoil, les hipòtesis que hagis considerat al principi, quants metres quadrats o quantes hectàrees de territori que has d'ocupar a Catalunya per poder fer aquesta transició sense xocs. I ho resumim molt, però totes les variables estan posades allà i siguem més optimista o menys optimista amb aquestes variables, t'acaba de dir que necessitaràs tantes hectàrees de terreny i aquestes hectàrees per posar-hi una mena de renovable pues, costarà tants diners i hauràs de fer tanta inversió i això serà o no amortitzable amb l'estalvi que faràs de recursos vostres. Si vols, tens raó. Bueno, hi ha més preguntes? Bueno, per una pregunta. Jo crec que penso que això com que deia aquella noia sobre la lleure, que crec que una part dels problemes de la comunicació que hi ha és si la línia nou del metro de fer la mateixa cosa rara com feia de passar per els extrems, ho hagués començat a serrear, a les 16 al principi, i llavors a pujar cap a un lletó i cap a l'altre. Mm-hmm. Ha començat al revés. No els haig de fer. Afegiria que esperem la sentència del cas Palau. Sí. De moment, fins que no surti aquesta sentència, jo no parlo de la línia 9 ja. Sí, sí, m'estan a la sentència, vull dir. Sí, és lògic. Dins del Rià, en lloc de baixar fins a baix, a la Provença, i llavors allà tornar a pujar, doncs se seguia desplegant. Avui afegiria que, a més del cas Palau, hi ha uns problemes tècnics de disseny d'aquesta línia que són més esgarrifosos. Sí. La cosa es diu 14.000 milions d'euros per una línia de metro a 50 quilòmetres. Bueno, ho deixem aquí, si us sembla, per avui. I bueno, moltes gràcies per haver vingut i us convidem a la següent xerrada, que és el dijous 3 d'octubre, sota el títol de Qualitat de l'aire i salut.